Bones, benvinguts o benvingudes un dia més al meu canal i en aquesta ocasió el vídeo d'avui anirà sobre l'estructuració numèrica. Què és? Aguanta la intro i t'ho explico. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Quan comencem el curs és un bon moment per estructurar coneixements i què millor que partir de la taula dels números. Us he preparat les següents feines relacionades amb temàtica animals i amb temàtiques sobre l'espai i l'univers. Abans de tot, dir-vos que a la descripció d'aquest vídeo teniu els enllaços PDFs per poder descarregar aquests documents. La primera feina que he fet és la taula de l'1 al 100. Llavors, què passa? Que hi ha uns animals marins o unes espècies marines que tapen algun d'aquests números i l'alumnat ha d'averiguar quin número queda tapat. En aquest cas, per exemple, aquest peix tapa l'11, així que aquí posaríem el número 11. Això va molt bé perquè estructura tant les unitats com amb les desenes. Va molt bé i entenen que cada cop que baixem dins una columna estem sumant 10, si pugem restem 10, si anem una casella a l'esquerra restem 1 i si anem una casella a la dreta sumem 1. També us ho he fet separat, seqüenciat. Aquí tindríem de l'1 al 25. Aquí tindríem del 26 al 50, del 51 al 75 i, per últim, del 76 al 100. Com he dit, temàtica animal i després us ensenyo la temàtica espacial. Després ho he complicat una miqueta més a partir dels cents. He fet del 100 al 125, aquí del 326 al 350, aquí del 751 al 775 i aquí del 976 al 1000. I per últim, us ho he fet una mica més complicadet i anem ja amb nombres ja més grans. Això seria ideal per un quart de primària, fins i tot un cinquè. Per començar el curs no aniria malament, però un quart de primària estaria perfecte. Llavors he pensat que potser algú m'està veient i li ve de gust fer un altre tipus d'estructura numèrica o fins i tot sèries. Potser no vol fer uns nombres 1, 2, 3 i que falti el 4, sinó que potser vol fer 0, 3, 6, 9, 12 i que averigüen. Doncs el que us he fet és posar-vos aquest document que es diu Mood, en el que no hi ha cap número. Vull dir que vosaltres aquí podeu posar els números que vulgueu. D'acord? Doncs com us he dit que també havia fet la temàtica espacial, anem a veure-la. Aquí. Ho he fet exactament igual. Fixem-nos, l'espai numèric Mood, però amb elements de l'univers. Després tenim l'espai numèric seqüenciat, 1, 25, i així com he dit abans. I si no m'equivoco, aquí ja he ficat també, sí, de l'1 al 100. Aquí ho teniu. Després, del 100 al 1000, teniu 4 pàgines. I per últim, del 1000 al 10.000. Doncs, nois i noies, aquí teniu la tasca que us deixo gratuïtament a la descripció d'aquest canal. Penso, i sóc dels que opina com a mestre, que a principi de curs és una oportunitat ideal per tornar a ordenar el coneixement, els previs i els nous que comencem a donar o començarem a donar. I jo estic personalment molt content de la feina que he fet. Així que us la deixo, si us agrada us la descarregueu, compartiu amb aquelles persones que creieu que els hi pot anar molt bé i endavant, que comença el curs ja. Adeu! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.